Benvinguts i benvingudes a la tercera àgora virtual d'aquest curs Multiplica Online 2024. Ja la tercera, no? Tercera i, en aquest cas, la penúltima, perquè ja, com havíem comentat a l'última àgora, la del juny, la del mes següent, serà ja la de tancament del curs, que acaba a finals de juny. Així que, bueno, mira, llega la Marina. Marina, Marina Barroso, Sí, ja està. crec que estem gairebé tots i totes. Si hi havia 8 persones que havien dit que Sí. podien, bueno, Així que això, bueno, benvinguda Marina també, que acabes d'entrar. I bueno, això, tercera àgora, molt contents de ser aquí un altre cop. I bueno, que creiem que s'han anat donant molt bé aquestes trobades, han estat molt participatives, també això ens posa contents que us hagueu animat a participar. Bueno, sens dubte que l'espai, no, sent un curs online, és necessari i ha estat un encert, així que bueno, moltes gràcies i comencem. sí, la proposta d'aquesta mena de trobades és que tinguem un espai per fer una mica de xarxa, per conèixer-nos, per ubicar-nos, per tenir una mica de contacte entre alumnes i entre alumnes i coordinadors del curs. I també, més que de explicar més continguts, perquè continguts són bastant densos, els vídeos i la bibliografia adjunta, com ens complementària, com ja ens heu dit, es tracta més aviat de que intercanviem, de que plantegem aquelles qüestions sobre les que tenim dubtes, sobre les que tenim inquietuds, o qüestions en les que estem treballant i necessitaríem conèixer algun recurs, obrir debats que ens preocupen o que ens interessen, o sigui, copsar una mica quines són les vostres inquietuds i necessitats i intercanviar una mica al voltant d'això. I acostumen a començar amb una roda de presentació en la que cadascú explica una mica el que vulgui, però més o menys on viu, si treballa o participa, si ja a nivell professional o a nivell voluntari participa en alguna entitat relacionada en l'àmbit del curs, o té algun interès personal, i també això, poden aprofitar la roda, el nostre torn de paraula per posar sobre la taula algun tema que ens inquieta, que ens interessa, o alguna pregunta concreta, la recerca d'algun contacte, d'alguna cosa en la que la resta del grup o nosaltres, els coordinadors, nos puguen ajudar. I aquesta és la idea, molt senzilleta. I qui s'atreveix a trencar el gel? També dir-vos que tenim un document que ara el passo per xat on anirem anotant, doncs, les aportacions de les persones que aneu parlant, tant com alguns documents complementaris o proposta de documents complementaris o de recursos complementaris que vagin sortint, doncs els anirem enllaçant aquí. Vale, Potser... jo mateix. Ai, Vale, no, sí, sí, just anava a dir que potser alguna de les persones que és la seva primera vegada estaria guai, així que endavant, Adriana. vale, doncs jo em dic Adriana i estic a la Casa Flor Cirera, que és la Casa per la Pau i la Solidaritat de l'Ajuntament de Manresa. Fa part de la regidoria de cooperació i des d'aquesta casa on treballem molts temes, no, relacionats amb la justícia global, treballem temes d'educació per la ciutadania global i una de les àrees que tenim com a regidoria i com a Casa Flor Cirera és l'àrea de comerç just. I des d'aquesta àrea el que fem és, al llarg de l'any, diferents activitats de sensibilització amb tallers amb instituts, amb centres educatius de primària i també fem campanyes puntuals. Ara el mes, aquest mes, no? Aquest mes de maig hem estat fent moltes xerrades, tallers,
i van participar a una festa local que es diu la Festa del Riu, que és una festa que pretén donar veu i visibilitat a les economies justes, alternatives, de proximitat, i doncs en aquesta Festa del Riu nosaltres com a Ajuntament teníem, diguéssim, com l'encàrrec de portar el tema del comerç just. Doncs bàsicament aquesta seria la meva presentació des del punt de vista del meu lloc laboral i com a persona, doncs participo en una cooperativa de consum responsable aquí al poble en què visc i ja, seria això. En quin poble es pot dir? Sí, visc a Santpedor. A Santpedor, un grup de consum, diguem-ne. Un- Sí, tenim que un re- grup que ja, sí, bueno, durant poc temps, durant 2 anys, potser vam ser una cooperativa, però tot el tema legal i tot això va fer que, bueno, doncs, va fer fallida aquesta cooperativa, no? I era Era una una cooperativa sense cooperativa ànima de lucre que tenia i botiga o era el model més clàssic de grup de consum que es recullen les comandes una tarda a la setmana? exacte, aquest model. Sí que vam tenir un local, però no estava obert com a botiga Ah, al públic. I bueno, bueno, un grup de consum que ha tingut al llarg dels 8 anys, més de 8 anys, com 10 anys, diferents etapes i ara mateix doncs, hem tornat al model de grup de consum per fer compres conjuntes i bueno, tenim els proveïdors a la ciutat, no? A Manresa, que també que aquestes sí que són cooperatives ja organitzades en format, diguéssim, més gran que nosaltres com a està el grup de consum. Supercop a Manresa, oi? Que va ser una de les I, primeres sí, mengem valles. i Mengen Valles, clar, que, que és una de les promotores del Supercop també. Que abans Exacte. tenien botiga i jo és I que em també quedava, tenim proveïdors que no, locals, no? De la Horta de Sant clar, Pedor o de la Horta de aquí de la comarca. perfecte. I hi ha algun tema que t'interessa, que et ve de gust posar sobre la taula, alguna pregunta, Sí, alguna como inquietud? tema que diguéssim que em preocupa d'alguna manera, tot i que he de confessar que jo ara mateix vaig pel segon mòdul perquè no he tingut temps de veure'l tot i per tant podria ser que sigui un tema que surti més endavant, no? Que jo no l'hagi llegit o no l'hagi vist encara. Però sí que em preocupa que és... jo faig des de la Casa Flor Cirera, moltes xerrades, bueno, més que, bueno, sí, tallers, xerrades a escoles primària i a l'ESO. I que diguéssim que el títol del taller es diu Consum conscient, no? I aquí parlem doncs una part del comerç just, però parlem en general del que vol dir consumir conscientment, no? I sí que em genera dubte, com certa inseguretat quan arribes a una aula a la ciutat de Manresa, a les escoles públiques, i arribes a una aula en què hi ha un gran percentatge de la població, doncs o no sé si un gran percentatge de la població, no? Però que hi ha una part de la població que està molt lluny d'accedir a un consum responsable, a un consum conscient, a un consum de comerç just, no? Estem parlant de joves, adolescents que doncs, el que fan és comprar online, a botigues chain i demés, no? I aquí és com que quedes també pel tema de recursos econòmics i és difícil, no? Com que sí que fem l'aprofundiment en el què vol dir consumir, en coses com més teòriques, però en el moment d'aterrar-lo, no? Genera aquí Sí, sí, sí. com una cosa, com Jo he fet tallers alguna vegada a instituts i a instituts de barris perifèrics de Manresa, fa bastants anys Ah, particularment, però bueno, no és molt diferent de fer un taller a un institut de qualsevol lloc sí, sí. i la problemàtica que planteges i tinc bastantes reflexions perquè la meva experiència sempre ha estat bastant
que no em surt en català. Sortia abatido, em surt en castellà. Abatut. Abatut, com amb molta sensació de què estic fent aquí, per què serveix això. Era per a mi una experiència bastant impactant a nivell emocional, però podrem parlar, ara estem presentant temes, però m'interessarà compartir perquè és quelcom que he viscut i al voltant del que reflexiono. Vale, doncs és de aquesta la com inquietud, no? De com fer aquesta sensibilització en una població particular com és institut i centre educatiu públic, poc no? sensibilitzada i que no té al seu voltant i que té pocs recursos econòmics. Sí, és una de les grans qüestions de qui fem educació en aquests temes. També se m'ha acudit que podeu fer servir la ronda per explicar qualsevol cosa de com us estan en el curs, qualsevol dubte al respecte, o simplement explicar-nos si us està sent interessant, si us està sent pesat, si us està sent divertit o avorrit, qualsevol valoració de com s'està sent l'experiència d'alumnes a nosaltres ens interessa. Que pot formar part de la ronda. No sé si tu vols dir alguna cosa, ja has dit que portaves poc, però com està sent aquest apropament, aquesta primera experiència, si ho vols dir, si no passem per altres. No, per mi bé, a mi m'agrada, jo bueno, em diverteixo, no? Per dir-ho d'alguna manera, veient els vídeos i després responent les preguntes i aprenc moltes coses i està bé per mi. Gràcies. Doncs qui vulgui que... Gràcies, Adriana. Seguirem parlant i entrarem al tema d'instituts i escoles i qui vulgui continuar, doncs està obert. Bueno, va, si ningú s'anima, arrenco jo. Bueno, jo tinc bastants barrets. Soc regidor de Medi Ambient i Educació del municipi de Copons. Estic a la junta directiva del Parc Agrari de la Conca d'Òdena, que és un projecte que relativament fa poquet que està en marxa. Soc productor. Tinc una granja de cabrum de llet en ecològic i de gallines ponedores. Una granja de? Cabrum de llet i gallines ponedores en ecològic. Què has dit la primera cosa? De? Cabrum, cabres, de llet. Cabrum. Vale, és que em despistava això de cabrum perquè no coneixia la paraula. Tens una granja de cabres i gallines ponedores, ets regidor de Medi Ambient i participes al Parc Agrari, has dit? De la Conca d'Òdena. I dorms, també? Tens temps a dormir i a dinar. A més a més, hem de sumar que soc ambientòleg col·legiat, autònom. He col·laborat bastantes vegades a Espai Ambiental, així que amb el Fran ens coneixem. I últimament ja començo a formar bastant part més de la plantilla fixa últimament. Per tant, tinc molts barrets a sobre. I, bueno, jo vaig aterrar al consum responsable sense saber, o el consum conscient, millor dit, sense haver integrat aquest concepte. Perquè la forma en la que ens relacionem amb els nostres clients, si ho direm entre cometes, és a través d'una associació. No volíem una relació clientelar estàndard, sinó que volíem que la gent fos partícipa del projecte i sentís la granja com a seva. Llavors, sí que tenia més present el concepte aquest del ramader o l'agricultor de cabecera, ho diré en castellà perquè en català no ho sabria dir, el metge de referència, no? Que és un concepte que a França s'utilitza molt. De dir, tenim el nostre pagès, i el nostre pagès ens coneix, sap com ens agraden les coses, ens suporta i li donem un suport econòmic al llarg de tot l'any, indiferentment de la producció que hi hagi, que és una cosa que pot fluctuar al llarg del temps. Llavors, bueno, vam decidir... Estàs parlant d'un concepte que es diu agricultura de responsabilitat compartida o agricultura sostinguda per la comunitat. La comunitat, correcte. Tot això està... I hi ha moltes... Bueno, després es pot parlar, però així és el vostre projecte? Teniu socis en lloc de clients que paguen pel producte? Teniu socis? Tenim uns socis que paguen una quota mensual fixa i reben el producte en funció de l'època de l'any, de la producció que hi hagi. O sigui, que assumeixen o comparteixen el risc
que suposa una producció primària, que I en no aquest és cas de làctics i ous. de làctics i ous, I com es correcte. diu el vostre projecte per apuntar-lo i que el coneguem tothom? Associació Aliment Humà. Associació Aliment. Ens trobareu a Pam a Pam, perquè també estem ja allà ficats fa un parell d'anyets. Què és el PAM a PAM? Perquè tothom el conegui. Pam a Pam és un mapa d'iniciatives de l'economia social i solidària d'àmbit català. Perfecte. Primera pregunta de l'examen, no, Toni? Això. No, és per així. Si ja l'expliques tu, doncs ens vas traient feina. Llavors, ja us dic, jo vaig aterrar en l'economia social i solidària abans d'integrar el concepte realment, no? Perquè vaig fer ja el projecte de final de carrera, partia de la banda de l'economia, de fer aquesta comparativa de per què el producte ecològic ha de ser més car que un producte convencional si al final té com menys inputs, no? No necessito pesticides, no necessito herbicides. Llavors vam fer com un anàlisi de per què els preus de mercat de la producció ecològica i vaig trobar-me que no responia a una qüestió de costos, sinó una qüestió d'expectatives. La gent està disposada a pagar més per un producte saludable, per tant, exprimo al màxim aquest marge que puc treure, no? De dir, no és un problema, vaig detectar que no era un problema de quants quilos puc produir, sinó de a quin preu està disposada la gent a pagar aquests carbassons ecològics. Llavors, ens trobàvem... Perquè també feu horta. En el vostre cas no feu horta. No, vam iniciar una miqueta morta en allò que tantejàvem que volíem fer i cap a on que volíem ser de grans i al final ens vam decidir cap a la ramaderia perquè hi havia com menys projectes i perquè els animals al final ens tiren més que la verdura, en aquest cas. I bueno, vam detectar això, no? No era un problema de producció i el que tenien ells problemàtic era, ara es cola algun animal de fons, el problema que tenien ells era de no aconseguir col·locar tot el producte al mercat. I llavors vaig detectar aquesta contradicció de dir no puc col·locar tot el producte al mercat perquè el meu preu no el pot assumir tothom, però el preu no el fixen els meus costos de producció, sinó l'expectativa o el que la gent està disposada a pagar. I allò llavors és quan va començar com a curtocircuitar el meu cap i dir, no em quadra. I va començar a néixer una miqueta aquest projecte que estem tirant endavant. I mica en mica, doncs llavors ja sí que vaig com mica en mica anar aterrant en el concepte aquest del que seria l'economia social i solidària, el consum conscient, però va vindre com a posteriori una mica. Molt bé. I et faria preguntes perquè m'ha cridat molt l'atenció el teu projecte. És rendible? Surten els números? Estemos en ello encara. Quan porteu? Funcionant a ple rendiment encara no estem. Encara no esteu. Quant de temps porteu des que heu engegat? Des que es van fer les primeres tantejos a Horta en una finca de lloguer, portarem ja gairebé 8 anyets. Però clar, durant aquest procés ha canviat el projecte, hem canviat de finca, hem tingut 5 anys de traves administratives per aconseguir la llicència d'obra de la granja. Sí, realment tenim un obrador compartit de Jorba que hauria de portar 3 anys en funcionament i que, si tot va bé, arrencarà aquest setembre, que és el que ens ha de permetre finalment transformar la llet nosaltres i distribuir-lo directament sense haver de passar per altres espais. I és feixuc. L'administració pública és feixuda. Perfecte. Hi havia un projecte al País Basc, no sé si segueix funcionant perquè fa molts anys que el vaig conèixer, Snètic, que també era aquest model en làtics. En aquest cas jo crec que era més aviat de vaca. I sí, hi ha diferents models, això, però ja parlarem. I com et va el curs? Has pogut fer alguna cosa? Tens dubtes del curs o fora del curs, sobre la temàtica? Quin tema t'agradaria que rasquessin una mica? El curs en general bastant bé, i a mi em generen un parell de qüestions, no? Una és que hi ha un capítol que en parleu, però encara així és com m'agradaria aprofundir una miqueta més, és com conscienciar dins del pessimisme, no? Dintre d'aquest mar de la paret està aquí davant i anem a 120 per hora contra ella,
la gent ja cada vegada veu més com, o té més la percepció de ara que començo a reconèixer el problema, a la vegada veig que ja no hi ha marge de maniobra, no? Una mica, i dir, vale, com transmetem tota aquesta informació o com conscienciem dintre d'aquest pessimisme general que hi ha entorn a la situació ambiental. Et I l'altre, refereixes el pessimisme, et refereixes en concret a tots els temes ambientals de canvi climàtic, d'esgotament de recursos, o més tira una aviat mica més per no fer interpretacions? Va sí, per aquí. més aviat en aquesta banda, no? de canvi climàtic, d'ara que per fi la gent comença a assumir o a acceptar a gran escala que tenim aquest problema, que ja no el podem obviar, a la vegada s'estan adonant o tenen la sensació de que ja anem tan tard que ja no hi ha res a fer. Llavors, pues, tinc persones com el meu germà que és pues, a vivir la fiesta mentre dure. Perquè si ja no hi ha... No es pot expressar millor. Parlarem d'això, però no es pot expressar millor la conseqüència fonamental, jo l'explico igual, d'un discurs massa catastrofista o massa tal. Per a mi és això, jo sempre explico, és que genera un efecte, si la cosa està tan malament, genera efecte, me'n vaig al bar i ho has dit així, jo l'expresso exactament en la mateixa metàfora. M'encanta. I després l'altre problema que em trobo, això ja és com més problemàtica, que també ho podem vincular amb el tema del curs, és com generar una fira de qualitat de la temàtica de l'economia social fora de la ciutat de Barcelona o de les grans ciutats. Com generar una? Una què has dit? Una fira o una mostra d'economia social i solidària de qualitat fora de les grans ciutats, perquè el que ens trobem a petits municipis és que si busques entitats socials o ambientals, etc., acostumen a elaborar uns... Clar, no és la seva funció, no?, elaborar coses, i llavors ens venen gent que només porta clauerets, pulseretes, tot així molt de fil, molt... que dius, està bé, però no em permet exemplificar que hi ha tota una economia darrere de tots els recursos o tots els serveis que necessitem assequible i disponible. Perquè ens ven això, no? L'entitat de dones que ve i et porta pulseretes de fil amb 3 boletes i dius, clar, sí, el que ens passa és que al final tota la fira són parades així, molt massificats, molt... El souvenir, l'artesania, no? Quan el que volem és demostrar que hi ha menjar, roba més enllà de l'anecdòtic, telefonia, banca, assegurances, energia elèctrica i tota mobilitat i tot cotxe compartit, tota mena de serveis. D'acord, perfecte. Algun tema més, ja que estàs? Perfecte, estan sortint temes ben interessants i, bueno, alguns se repeteixen perquè al final el tema de com no caure en abrumar-nos per la situació és típic, com conscienciar a sectors menys sensibilitzats també és típic, és que són sota cavall i rei, però sempre són interessants igualment. Vinga, més gent i més coses. La gent que ja heu vingut altres vegades, a veure en què ens sorpreneu, si porteu algun tema nou. Àngel, Guiomar, Núria... Allà va la Guiomar. L'Àngel s'ha avançat. Se t'ha avançat l'Àngel per segons. Vale. Fes, Guiomar. Vale. És que estava escrivint un missatge al Carlos al xat sobre un festival rural, per si li interessa. Que bo. Mira, el pots posar al document compartit, si vols. Ja el passo. Vale, ho he ficat aquí al xat. No n'he participat, però té bona pinta. Igual interessa. Molt bon recurs. Jo em dic Guiomar, visc a un poble de Ponent que es diu Arbeca i soc d'aquí, però he viscut molts anys a l'estranger, he treballat en departaments de comunicació de Nacions Unides i arran de la maternitat he decidit tornar a casa i fer un canvi de vida i laboral i ara estic formant-me i amb temes que m'interessen i un dels temes és
l'economia social i solidària i vaig trobar aquest curs i em va semblar interessant. No tinc cap projecte i no tinc cap altra relació que no sigui la part consumidora. Intento fer consum conscient quan puc i, i el curs m'ha semblat molt interessant, ja l'he acabat i de fet ja em queda com ja fa tants dies que ho he acabat que ja va bé hauria de tornar a refrescar, però tampoc no tinc cap pregunta, però m'agrada molt participar i aprendre dels companys. Vale, aleshores et fem la pregunta. Tu, en què et quedes del curs que t'ha costat? Què creus que és una cosa o vas així molt... Així, sí, un dels punts, i relacionat amb el que deia el Carlos abans, era i el que estaves dient tu, Toni, de com comuniquem no? Sense caure amb el catastrofisme i em sembla un repte bastant difícil, no? De com fer-ho i també ho trobo molt difícil amb el sentit de també relacionat amb el que comentava l'Adriana abans, de que veus que cada vegada més la gent veu que hi ha les webs aquestes que venen coses tan barates que després crec que és com un afegit, no? Que cada vegada que sí que hi ha una part de gent conscienciada, però hi ha una altra part que veu que pot trobar les coses superbarates que venen de l'altra punta de món i fer-li entendre el cost que té comprar aquests productes a tots els nivells, no? Per exemple, no sé, ahir sortia bueno, jo com que tinc nens, que sabates de nens que amb tòxics, no? I com... Això és un exemple, no? Però vull dir, com conscienciar de que unes sabates fetes aquí no valen 5 euros, valdran 50, potser, no? Trobo que és una feina que però costarà molt en un sector molt gran de la societat. Però bueno, que sí. Veus Que com tinc tenies esperança, una preocupació, una pregunta, un Sí. tema, veus? Ha sortit. Sí, sí. Però bueno, que això. Però ja ho dic, que és més a nivell personal perquè no tinc cap projecte professional en aquest moment relacionat amb això. Però bueno, que m'agradaria. I ja està. Perfecte. Doncs ja tenim els temes per arrencar i encara falten Àngel i Núria. Doncs, vinga, ja parlo jo. Que ve ser poquets, perquè dona com per parlar tothom una mica més relaxadament. De ser poquets és molt... Sí, Es dona espai a tothom. bueno, jo Vinga, Àngel, perdona. tampoc explicaré massa, que ja ho he explicat alguna vegada més, però un Bueno, resum. però que no- l'Adriana i el Carlos no Sí, et sí, per coneixen, això. una miqueta... Doncs jo, mira, em dic Àngel, soc de Sant Feliu de Llobregat, soc arquitecte, em dedico a restaurar patrimoni i arrel d'això me'n vaig anar a viure a Alemanya fa 12 anys, a un poble-ciutat que es diu Bamberg. És patrimoni de la humanitat pels seus horts actius urbans des de l'edat mitjana. I tenim com uns 30 horts urbans i, bueno, participo a diversos d'aquests grups de consum. Tinc jo mateix un hort amb uns amics i ara des de fa 2 anys vam posar-nos amb uns amics també a fundar, sembla que es diu fundar, una cooperativa energètica per dur energia, diguem, solar i vent, etc., a edificis públics, a guarderies, a hospitals, etc., perquè solen ser els més perjudicats normalment a nivell social, que no pas empreses i bancs i supermercats, grans superfícies i coses així. I després aquí què més faig? Bueno, de tant en tant contacto amb una associació allà a Sant Feliu, d'uns amics meus que també tenim les mateixes com neures i motivacions, diguem, a nivell social, solidari i sostenible. Relativament faig poquet allà, però bueno, de tant en tant també va bé saber què es fa a Catalunya i a vegades trobo que amb les coses com es mouen aquí a Alemanya com molt lentament a nivell de burocràcia, a Catalunya s'està fent moltes més coses.
Però bueno, potser és el carinyo a la terra, una mica. No pensis, no pensis. Després podem comentar sobre això, Sí. sobre el moment de I Catalunya en després, economia social. sí, i després una cosa que, bueno, darrerament també he participat a un festival gratuït de música, art, xerrades també en temes de sostenibilitat i tot això, i va ser la setmana passada, i bueno, vam tenir un gran problema, que és que el tresorer de la ciutat va decidir 6 dies abans del festival a pujar el lloguer del terreny de 500 euros a 14.500, excusant que bueno, ho podria pagar a la mateixa ciutat, però del pot, diguem, dels fons per cultura. Llavors això a vegades passa, i era una mica un dels dubtes que portava, és que a vegades, des del punt de motivació i des del punt del grup aquest que a vegades dèiem d'això, de motivats, hi ha molt de voluntarisme, hi ha molt d'interès per, diguem, sacrificar el propi temps per fer una societat el millor possible, no? L'entorn que un té, i a vegades et vas trobant amb aquestes com bufetades, no? Des dels immobiliàries i algun personatge, diguem, de l'ambient polític en el que un viu, i clar, això a vegades doncs, acaba fent que la gent motivada s'acabi havent de sacrificar molt més el propi temps per poder salvar una mica la resta de projectes o d'idees que tenia, no? I això a vegades em du que, bueno, sí, podem comunicar el nostre entorn, però fins a quin punt hem de ser una mica més ferms, no? Amb aquestes crítiques amb les institucions, a vegades, que Catalunya crec que funciona la cosa millor, però a vegades, doncs, bueno, sempre hi ha alguna bufetada d'aquestes. I, bueno, a mi el curs m'està interessant molt, estic una mica rezagado, diguem, començant l'últim mòdul, però no, m'està motivant molt, tots els continguts molt bé, l'únic, bueno, a vegades no tinc la calma entre tots els projectes, doncs, de seure'm una tarda, bueno, com li deien al Carlos, no? Seure'm una tarda a dormir o pues, mirar uns quants vídeos o els documents, revista opcions, etc, que la veritat és que està molt bé tot el que hi ha. Hi ha molt, però està molt bé. I llavors, bueno, no... Jo tinc les ganes de llegir-ho tot, vull dir, perquè, no sé, ja que està allà, no? I després una altra pregunta que tenia... Recordeu-vos de dormir, és que feu moltes coses. Sí, bueno, De sóc fer arquitecte, no et una preocupis. migdiada de tant en Ja tant. no, això... Eh? Sí, jo vaig deixar la carrera, ho de dormir. No és broma. I després una altra cosa que m'ha curiosat també amb la pregunta que ha fet el Carlos o la Guiomar també, és amb el tema aquest del pessimisme, de com comunicar-ho. Jo a vegades tinc el problema que no vull fer el xapes de comunicar i de ratllar la gent amb pessimisme, però també a vegades trobo que maquillar la comunicació amb tot és happy flowers i no passa res, també és com una mica un engany a vegades, sobretot amb el tema del canvi climàtic i algunes de les dades de l'IPCC i tot això. Llavors a vegades em sento com una mica en el borde entre caure cap a una banda o cap a l'altra, no? I a vegades és una mica difícil. No sé, trobo per mi. I crec que això era tot una mica. Bueno, hi ha un tema central i sempre els meus tallers des de ja fa més de 20 anys que són sales de teràpia de grup, més Ja. que taller. I és cert, eh? I és que hi ha la necessitat de compartir els factors emocionals, motivacionals de les relacions que són fonamentals Mm. són el motor dels motors més fonamentals de la pràctica i dels problemes més grans que ens trobem i bueno, Un amic meu humanes. feia una xerrada també sobre el tema de canvi climàtic allà a Catalunya, i deia, com a metàfora, que és com el Correcaminos, quan perseguia, no, el coyote que perseguia el Correcaminos, i quan està ja passat l'abisme, però encara no ha mirat avall. Vull dir, és d'allò, anem a tota revolució, però bueno, encara estem com Ah, sense... A vegades ell diu que és com que la gent encara no s'adona a vegades. Però bueno. bueno, I parlarem d'aquestes coses, m'apunto la metàfora. en això, Toni, dono la raó, porto molts anys en educació ambiental i al final sempre acabo dient el mateix, ja sigui campanya residus, ja sigui, bueno, el que sigui, al final sempre acabo dient és que més que ambientòleg, soc psicòleg.
He d'arribar al bar, dir-li per què li vindrà bé la recollida porta a porta, que ja veurà que no és tan difícil, que són tot avantatges, i diu, que al final no sé si vaig estudiar psicologia Clar. o medi ambient, perquè la tasca és de posar-te en la pell de l'altre, intentar-li fer comprendre, intentar-li... no sé, no? Sí, És sí. molt empàtic, al final la tasca crema a nivell emocional, crema més que a nivell, jo crec, que de pensar, pròpiament dit. Ara vivim en un bloc amb 4 o 5 veïns i hi ha un veí que es diu Lars que 15 vegades, 15 paquets per setmana amb Amazon. I, ostres, jo cada vegada que estic a casa m'acabo allò com... Jo tinc Bueno, un amic que treballa ara de repartidor d'Amazon a Corunya fa poc i a banda de que l'entrevista no treballa directament per Amazon, treballa per una subcontrata, que m'ha dit que hi ha 3, crec que li fan el repartiment a... I a l'entrevista ja li van dir, bueno, aquí treballem unes 45 hores a la setmana. Ja sobreentenent que es cobren 40, però es treballa en 45. I això ja li van dir a l'entrevista, com dient, si no t'agrada ja saps. I, I una altra cosa és que em diu, ell treballa bastant en zones rurals, i em diu, a vegades et fa 7 o 8 quilòmetres d'anada a una casa que has d'anar-hi només a portar un paquet, i la majoria són sobrets petits, saps? Que no és que diguis, bueno, sí, algú que viu lluny, però li portes unes quantes caixes pesades i... No, no, és un sobret petit que no saps el que porta, però que en tot cas és una cosa molt minsa. Anècdotes d'aquest dia. Bueno, ja ho tenim, Àngel, alguna cosa més? jo crec que ja està. Vull dir, a Doncs veure, tot que estic super motivat també de tota la gent que hi ha aquí que feu coses fantàstiques i està molt bé escoltar-ho també i motiva bastant, però bueno, molts ànims. clar, una part de la teràpia és, és desofegar-nos i és compartir aquestes dificultats, aquestes frustracions, i una altra part és la part alternativa, diguem-ne, aquesta és la part de buidar, i la part de carregar-nos les piles és ajuntar-nos amb gent que viu les mateixes coses i donar-nos ànims i uns cops de golpecitos en el hombro y plorarnos en la espatlla i clar, és fonamental. Clar, la teràpia en grup funciona molt bé. I veure'ns les cares. O sigui, té molt aquest sentit. Té molt aquest sentit. O sigui, ja és la idea que ho necessitem. Vinga, Núria, et toca Em plorar a toca. tu. Bueno, doncs, Podem començar tipus, em dic Núria i també soc ecologista i bueno, també m'agobio. bueno, en principi jo diria pues, això, que el fet de voler participar aquí és doncs, bueno, per aquesta... Bueno, jo li diria sensibilitat cap a, pues, això, cap al consum conscient i l'economia social i solidària. Però bueno, en tot cas, jo bueno, de formació soc pedagoga i bueno, no em dedico a formació, fins ara no m'he dedicat a formació. I no vinc pues això, del món relacionat a nivell laboral pues bueno, del consum conscient i de l'economia social i solidària. Però bueno, em considero una persona doncs, que en aquest sentit doncs, bueno, que per mi són valors importants anar a consolidar-me doncs, doncs, bueno, cap a aquesta pràctica. Porto ja molts anys doncs, bueno, d'alguna manera imbuïda i convençuda doncs, bueno, de que és positiva. A nivell de participació estic en un grup de consum una mica com l'Adriana, vull dir, en el seu moment havia volgut ser cooperativa, no es va arribar a ser-ho, però bueno, ens vam quedar com a grup de consum.
és un grup de consum aquí a la ciutat de Barcelona, al barri de Sant Martí, tot i que jo visc des de fa 2 anys i mig al Maresme, a Vilassar de Dalt, però continuo vinculada perquè m'ho crec i perquè també hem fet una xarxa amb la gent que portem anys. Llavors, tenim proveïdors de productes de proximitat i també on està ubicat el grup de consum. Es va engegar una iniciativa ja per part d'una de les companyes d'una nevera solidària i la tenim allà en funcionament ja des de farà, jo diria que 4 anys. I forma part, Pots explicar la nevera solidària? Sí, la nevera solidària és un projecte, en principi... Has dit a Sants perquè estava buscant un article. No, Sant Martí. Sant Martí, la nevera solidària és a Sant Martí. Sí, està al casal de barri Espai Antoni Miró Peris. El projecte en si, la gènesi del projecte és del País Basc. Llavors, consisteix en instal·lar una nevera en un espai exterior, perquè està en un espai exterior, és a dir, quan tanca l'equipament, la nevera està accessible a tothom, i l'objectiu de la nevera és que, relacionat amb tot el tema del malbaratament alimentari, és a dir, persones que han cuinat més del compte o que han comprat més del compte i marxen de viatge, en lloc de llançar el menjar, si no el poden donar a algú conegut, ho dipositen a la nevera. Llavors, qui fa ús de la nevera és tothom, vull dir, no està pensada per les persones vulnerables, sinó que qualsevol de nosaltres, si obre la nevera i jo què sé, hi ha alguna cosa que li atreu, ho agafa i s'ho emporta, perquè se suposa que en farà, vull dir, que en té necessitat i ja està. Llavors, el grup de consum, per torns, es dedica a netejar la nevera un cop a la setmana. I a l'estiu, és a dir, que està les 365 dies en funcionament. I sempre hi havia hagut la temença de que la vandalitzarien. I no ha estat així. Alguna vegada sí que algú ha depositat, perquè hi ha una part de congelador, ha posat la beguda a refrescar-la, però ha estat puntualment. Això és aprofitar un recurs per al botellot, per millorar la qualitat del botellot. Sí, però en tots els anys que porta en funcionament, al contrari, no. Al principi va haver-hi gent detractora pel tema de si el tema higiènic... Seguretat alimentària, clar, a mi em venia aquesta pregunta tota l'estona. Doncs no, el projecte en si ja ens va... Vull dir, d'alguna manera ens reconfortava perquè estàvem, preservats. Perquè hi ha unes petites indicacions, no? És a dir, que si tu portes un aliment cuinat, li posis la data d'inici de quan l'has fet i si qui neteja la nevera la setmana següent veu que ja ha passat 5 dies, doncs això es retira i es llença. És a dir, que el fet que hi hagi supervisió setmanal permet que els aliments frescos, doncs si no estan en condicions, es retirin. Llavors,
Després, comentar que, a veure, jo em vaig apuntar al curs, perquè la temàtica, d'alguna manera m'encaixava en la meva manera de ser. He de reconèixer que fa 3 setmanes el tinc una mica abandonat, però sí que he fet la volta, és a dir, he fet totes les sessions, per dir-ho, sense entrar en la part més complementària. Llavors, aquesta mirada així global m'ha semblat molt interessant, i s'ha d'anar paint tota la informació. Molta informació, oi? Sí. Hi ha algun tema que vulguis posar sobre la taula, alguna inquietud, alguna pregunta, alguna reflexió que et dona voltes? No, a veure, vull dir una mica en la línia del que han anat comentant les companyes i els companys, no? Sí que me vaig llegir l'article del mòdul, un article del mòdul 3, que ens porta al consum conscient o sostenible i que parlava de 2 eixos, no? L'eix ètico-social i l'eix econòmic pragmàtic. Una mica en funció d'en quin eix et posicionaves, era molt més fàcil entendre el consum conscient, no? Llavors, lligat també, després explicava el model de 6 factors de com s'arribava a tenir un posicionament de consumidor conscient, tot i que hi havia que em va cridar molt l'atenció, el fet que hi ha gent que és consumidora conscient, però no per convenciment, sinó per una pràctica determinada, perquè és més austera, i això em va semblar també, em va cridar l'atenció, no? I bàsicament, també com això, ho lligava al tema de com, en el moment en què estem ara com a societat, de la saturació d'informació, de que l'atenció selectiva, clar, com es fan les campanyes publicitàries, o inclús, jo diria que ja mirant més cap a l'àmbit que estàvem parlant de la sensibilització, potser s'ha de trencar el model d'aquestes sessions, no? És a dir, fer plantejaments més trencadors, no? Perquè si no la gent no reacciona, està claríssim. Vull dir, alguna cosa, allò que dèiem, no? Alguna cosa no és que no estiguem fent bé, sinó alguna cosa hi ha que fa que les persones prefereixin continuar comprant de forma compulsiva per Amazon i que li portin a casa. És a dir, i llavors, no sé si s'haurien anar creant grups també com de generar idees a nivell local i potser a partir d'aquí fer petites incursions, no ho sé, vull dir... Però és interessant perquè totes les intervencions, d'una manera o d'una altra, han anat parlant d'aquesta impotència, que no arribem, no fem prou, que fem amb aquesta sensació de no arribem a on voldríem i de que el monstre de final de pantalla és massa gran com perquè aconseguim passar de pantalla. Això, jo tinc algunes quantes reflexions al voltant. Sí, però jo m'agafo a la primera sessió que crec que vas fer tu, Toni, de que no hem de defallir i potser hem d'anar a enfocar-ho tot més
des d'un plantejament doncs, més de grup, de comunitat, és a dir, d'anar fent incursions doncs això, no en solitud, sinó doncs, bueno, creant doncs, això, creant comunitats, encara que triguem més, però fer-nos visibles en aquest sentit, no? Després parlarem. Jo parlaré una mica i si dona temps seguiré compartint. Vols presentar-te, Frank? I tu i jo molt breument, perquè ens ubiquin com a mínim. I si tens alguna cosa que vols plantejar, doncs també. Vale, sí, bueno, m'agrada molt que surti el tema de la comunicació, que també és un tema que jo he pogut treballar i, bueno, sens dubte que és un temasso i com una preocupació general de com fer-lo. Bueno, em presento, jo sóc el Fran, sóc politòleg de professió, vaig fer un màster en comunicació política, precisament, i ara treballo com a tècnic de projectes a la cooperativa Espai Ambiental. Estem ahí amb el Carlos i altres companyes. I bueno, som una de les dues cooperatives conjuntament amb Opcions que coordinem el curs i bueno, d'on va sortir la idea del curs del Multiplica. I bueno, per comentar una cosa així com ràpida, bueno, és que s'han parlat moltes coses interessants sobre el tema de com comunicar una mica bueno, crec que tots i totes han dit coses molt interessants en aquest sentit. A mi, com per rescatar alguna, m'interessa el que havia dit l'Àngel, no? de com trobar aquest equilibri entre no comunicar d'una manera catastrofista o pessimista, no? Tenint en compte la situació, però tampoc caure com en el maquillatge o en edulcorar excessivament la situació, que també porta un risc. I el que ha dit l'Adriana al principi en la teva experiència, en les teves formacions, amb un perfil, en aquest cas, de nens, de nens i nenes, com molt concret, de com a vegades potser plantegem les coses que volem explicar, potser, no dic com pel teu cas en concret, sinó en general, que a vegades potser volem comunicar coses ja com amb un esquema ja tancat o més o menys rígid i en realitat el que hem de fer és tenir en compte a qui ens estem adreçant, no? Perquè això no és el mateix potser fer una xerrada de consum conscient a un barri més acomodat on pots parlar de coses com més elaborades i parlar no només de consum conscient, sinó per exemple, de malbaratament alimentari, de reaprofitament alimentari i tal, que parlar o fer una xerrada d'aquests temes potser en una organització educativa que treballa amb nens i nenes en situació vulnerable, per exemple. Potser ahir no té sentit encara parlar d'aprofitament alimentari o de malbaratament o de coses que serien un pas següent, sinó que primer cal parlar jo què sé, d'alimentació sana, per exemple, no? I, bueno, amb el tema ja intentaré plantejar la meva reflexió molt breument. Amb el tema del catastrofisme, sí o no, o l'excés d'optimisme, jo crec que ahir la clau és trobar l'equilibri i potser en comptes de parlar més en termes de catastrofisme, que el món se va acabar, bueno, la metàfora que deia el Carlos de la paret que tenim ja, que anem ahir cap al xoque i que no ens adonem, sí parlar més com d'una situació d'urgència, que és una situació d'urgència que s'ha d'actuar ràpid, que s'ha d'actuar de manera contundent, amb mesures ambicioses o radicals fins i tot, però transmetre la idea que encara hi ha temps i que encara es poden fer coses i que encara que la teva aportació sigui petita, és útil i ha de ser valorada, no? Perquè ho dic perquè ara
hi ha molta gent que diu però jo per què no puc usar una bossa de plàstic si la Taylor Swift viatja en el seu jet privat a fer la compra, jo què sé. Llavors hi ha gent que també com que se desanima per això, no? I ahir la idea és transmetre, doncs, la idea és que la Taylor Swift no faci el viatge amb el seu jet privat, però tu també pots aportar el teu granet de sorra, llavors, no? Canviant els teus hàbits, participant d'alguna manera en alguna iniciativa que t'interessi, etc. I això, no? Com parlar més des de la motivació i també intentar connectar, no sé si heu vist el mòdul que parla de comunicació amb l'Eva Vilaseca en la seva presentació. Hi ha una diapositiva que parla de 5 o 6 idees claus de com comunicar, no? I una d'elles és això, no? Com intentar parlar des de la motivació, generant algun tipus de connexió en aquest sentit. I també, espera, que se m'ha anat la idea, està la meva filla per ahí jugant. Això, connectar amb l'emocionalitat, que aquí posaré un exemple que pot ser polèmic, però que és així, no? Ara que estem parlant i que estem veient, i ara ho veurem més amb les eleccions europees, no? L'auge de l'extrema dreta, que fa un discurs, en la meva opinió, molt criticable, no? I directament potser considerat un discurs d'odi, però és un discurs que connecta molt amb emocions. En aquest cas, amb emocions dolentes, no? Antidemocràtiques, que no ens agraden, però connecta molt amb una emocionalitat que a la gent que dona suport a aquest sector polític com que li fa rebrotar alguna cosa. Llavors, des del discurs ecologista hem d'intentar també connectar amb alguna emocionalitat que també ens generi alguna cosa que ens engresqui més a mobilitzar-nos i no tant a una paralització o al desànim, que és el que passa amb el catastrofisme i amb la por, no? Hi ha molts d'estudis de comunicació del canvi climàtic que plantegen que transmetre un missatge excessivament carregat de por o d'imatges o de missatges catastrofistes sí que serveix perquè la gent se n'adoni que hi ha un problema i digui, mira, aquí està passant alguna cosa, però això no necessàriament porta a una mobilització o a que la gent diguem-ne, es mobilitzi per a participar d'alguna manera, ja sigui activament, no? Fent algun tipus d'activisme o, per exemple, votant a partits que defensin mesures ecologistes. Llavors, el Carlos ahir ha aixecat la maneta. El Carlos té una mà aixecada. Jo abans volia fer una consulta molt breu perquè veig que són les 7:05. A mi m'ha agradat molt que ens hem entretingut molt en les presentacions perquè crec que és fonamental, no tant el que nosaltres puguem aportar, que també, com conèixer-nos, reconèixer-nos i així, però vull dir, aquí, a quina hora... Havíem posat hora de tancament, Frank? Havíem posat 1 hora i mitja, o sigui, Una hora i en principi mitja. fins a 7:45, sí. Vale, doncs si vols et dono aquesta paraula no molt llarga, Carlos, i després entro jo per intentar una mica respondre a les coses que han sortit i després si algunes persones volen allargar una mica més per mi no hi ha problema, però per intentar tancar l'hora per si algú ha de marxar que estigui una mica rodona l'activitat, tot i que després fem una pròrroga. Vale, sí Digues, que Carlos. una coseta abans de que comenci el Carlos. Ho dic ara millor per si de cas algú ha de marxar en algun moment o per si he de marxar jo, que recordar-vos que en principi, no, ho dic perquè alguns han dit que estan una mica ressegats i tal, però si aneu entre el segon i el tercer mòdul jo crec que aneu bé, però que en principi el curs tanca a finals de juny, ¿vale? Que no és estrictament una decisió nostra, sinó de la universitat, que per temes d'organització del semestre el campus virtual tanca a finals de juny i això, no, que seria convenient que pugueu avançar el màxim que possible o acabar el curs abans de finals de juny
perquè no tinguem problemes amb el tema del certificat, ¿vale? Que la idea és poder enviar el certificat a tothom i això, que tingueu en compte això. Vale, no, molt ràpid, has dit això de la Taylor Swift, però clar, és que estem inundats d'exemples d'aquell. Elon Musk i sus cohetes que cada dia surten cap a l'espai, que dius, jo he de deixar d'entrar a Barcelona en cotxe i aquest senyor pot tirar cada dia un petardo d'aquests cap a l'espai, no? O tenim una reunió pel clima i tothom va en el seu jet privat, no? És que al final aquestes contradiccions cada vegada són més descarades, per així dir-ho, no? I l'altre que volia dir, quan has comentat tot això, no, de l'auge de l'extrema dreta, és que al final, i això també entra en el tema de com comunicar-ho, no? És que al final la gent és més fàcil culpar la resta. No, el problema no és meu, el problema és del de fora. El que ve de fora, com ho fan allà. Llavors, com lluitem, no?, contra aquest discurs de és més fàcil culpabilitzar el de fora que fer una mica de retrospectiva. Sí, la situació és complexa. A mi m'agradaria començar aquesta ronda de respostes en aquest tema. Però em dic Toni Lodeiro, treballo a la cooperativa Opcions, porto, crec que vaig fer el meu primer taller de consum conscient el 2021, el 2001. O sigui que porto ja uns quants anys, i abans portava uns quants anys interessat en el tema, abans d'atrevir-me a donar un taller, o sigui que porto molts anys motivat en el tema i més de 2 dècades, al principi de manera voluntària o activista i des de més endavant professionalment dedicat a la promoció del consum conscient. He fet reflexió, informació, educació, i també suport a polítiques públiques, suport a generació de projectes i darrerament formació en una orientació més professional en el Multiplica. I aleshores, d'acord, enllaço amb això que ha dit el Frank, que m'ha semblat molt interessant. Quina és l'emoció que ens motiva? I enllaço amb una cosa que deia la Núria. Deia, tenim dos tipus de motivacions. Una, les prosocials, l'he traduït així perquè no sé de què article parlaves, però deies una de mena social i ambiental, diguem-ne, motivacions més solidàries, més de consciència social, posem-li així en resum, i altres més de tipus pragmàtic econòmic, sí? Jo crec que un problema que hem tingut i que tenim és que les persones que ens dediquem a la promoció del consum conscient, a temes ecologistes, a temes socials, són aquelles persones, que crec que és una paraula que ha esmentat la Núria, també a vegades amb major sensibilitat. I això també ho explica molt bé sempre se m'oblida, l'escriptor que té un llibre que es diu La superioritat moral de la izquierda. Sánchez Cuenca, Ignacio Sánchez Cuenca. L'explica molt bé, que les persones progressistes en general són persones amb gran sensibilitat davant de la injustícia i amb certa capacitat de compromís social. I normalment a l'altra banda de l'esquema més conservador estan persones amb valors més pragmàtics. Però la realitat és que els valors més predominants i els motors més grans a la vida de la majoria de les persones són motors pragmàtics. L'Álvaro Porro, que és professor del nostre curs, que és ara ha estat fa poc responsable polític d'Economia Social a l'Ajuntament de Barcelona, però molt abans era també pensador i divulgador del consum conscient, deia que els productes, a més de ser sostenibles, han d'estar a prop, ha d'haver-hi una oferta raonablement diversa, raonablement pràctica i còmoda, i han de ser a un preu assequible. I aquests factors són normalment molt més importants. Com canviem això? Com fem que els làctics del Carlos produïts a Òdena siguin més barats que els làctics que venen potser simplement de Galícia a 1.000 quilòmetres? Doncs l'única solució, perquè el capitalisme funciona molt en economies d'escala i et surt molt més barat portar diversos camions des de Galícia que una petita furgoneta d'una petita explotació des d'Igualada. Com transformem això? En polítiques públiques. En polítiques públiques. En polítiques públiques que incloguin una important fiscalitat quan l'envàs no és retornable, una fiscalitat quan el transport és més gran,
quan la producció és menys sostenible, etc. Quan no directament, i que subvencionen fortament la producció local, la distribució local, l'envàs retornable, etc. Això ha de ser, l'àrbitre ha de ser l'administració pública i han de ser les polítiques públiques. Diguem-ne, el mercat, si ho deixem tots en mans del mercat, doncs Shein guanya la batalla. Perquè, com deia l'Adriana, la majoria de les persones d'aquesta societat i de totes les societats estan preocupades més de qüestions pragmàtiques. Hola, Doris. Ens agafes ja... Sí, hola, disculpeu, he arribat molt tard a casa, però dic, bueno... No t'amoïnis. Ets benvinguda, l'únic que ara tirarem Sí, milles tant i perquè tant, estem ja tant que tirant sí, cap al clar. final. Diguem-ne, hem d'assumir que la majoria de les persones es mouen fonamentalment per qüestions pragmàtiques. Com deia la cançó, tres coses hay en la vida, salut, dinero i amor. Doncs això són els principals motors del nostre dia a dia i per aquí hem de tirar. Per tant, parlem molt de solidaritat en pobles, no? Penseu-hi quins eren les imatges icòniques d'això quan començava. Tirem-nos 5 o 6 dècades enrere. Una imatge icònica del consum responsable és quan neix el comerç just. En la persona negra als camps d'Àfrica o d'Amèrica al paquet de comerç just. I una imatge icònica de l'ecologisme són els dofins o les balenes, no? Anem-nos anys enrere, quan això comença, o quan comença les manifestacions contemporànies d'això. Doncs jo diria, parlar dels, dit així vulgarment i a lo bruto, dels negrets de l'Àfrica, o de les balenes, o de les tortuguetes estrangulades pel plàstic que uneix les llaunes de cervesa, no funciona. Parlem de salut, diners i amor. Parlem de que en un consum conscient viurem millor. Per què? Perquè si jo, en lloc d'anar-me de viatge intercontinental, faig un model de viatge més econòmic, tipus Camino de Santiago, aquí gaudiràs més, tu passaràs bé, estaràs més sa perquè caminaràs, coneixeràs gent, molta gent fa amistat, s'enamora en el camí de Sant Jaume, ho guarda com un record inolvidable i és turisme local, es fa a peu i és econòmic, o sigui, parlem de que si no et gastes 3.000 euros en un viatge a l'altra punta del planeta, o si no renoves tan sovint la televisió o el mòbil o la roba, o no et compres un cotxe nou que difícilment et baixa a 20.000 euros, doncs potser et pots prendre aquest any sabàtic, potser, si tens sort, pots reduir jornada, o pots no fer hores extres com a mínim, o tens més marge de maniobra. I això ho pots dedicar doncs, a, no sé, a passar més temps amb els teus fills o amb la teva gent estimada, a no haver de córrer tant, a poder dedicar una hora al dia a tocar la guitarra, que sempre l'havies volgut fer i mai no tens temps. Parlem de qualitat de vida. Aquesta és la clau número 1. No parlem tant de... perquè la situació ambiental és una situació amenaçant, però lliguem, coincidia l'altre dia amb l'Àngel Esparra, a la directora de Biocultura, a una entrevista a Ràdio 4, i deia ella, és que salut només hi ha una. La salut del planeta i la salut nostra. Parlem més de salut i arribem de la nostra a la del planeta, no al revés. Perquè si anem al revés ho veiem com una cosa molt inabarcable, molt llunyana, com tothom heu explicat. Parlem més de la salut i la qualitat de vida nostra a través d'aquests valors d'austeritat que la mateixa Núria esmentava, però no com renúncia, sinó com camí a la qualitat de vida. Plantegem un model de qualitat de vida alternatiu. Tot això que es diu bon viure, simplicitat voluntària, slow life, vida lenta, vida senzilla, tots aquests conceptes per a mi tenen molt potencial perquè, com deia el Frank, hem de parlar pel públic pel que parlem. I la majoria del públic del que parlem, si ens sortim d'aquesta minoria mobilitzada, activista, ultramotivada, que som els que estem aquí, hem de parlar en altres claus. Clau de gust, clau d'estalvi, clau de qualitat de vida, clau emocional, clau de convivència. Un dels factors principals un dels problemes principals d'aquest segle és la soledat. No caldrien frigorífics solidaris fa unes dècades perquè hi havia un teixit familiar i comunitari molt dens. Donem respostes que donin alternativa a la soledat, que siguin en clau de convivència.
Per això els grups de consum tenen tant èxit, no perquè són un espai de convivència que t'ajuda a conèixer persones afins. Grups de consum en els que diverses persones participeu i algunes hem participat, el que més et donen és convivència, conèixer persones afins en les que compartir coses que et motiven. A més que els espais de convivència són molt més pràctics perquè la gent faci canvis. Portes 5 anys pensant en canviar-te una cooperativa elèctrica renovable, però no saps si serà més cara o més barata, no saps com mirar-ho, i de cop i volta al grup de consum et trobes a l'Adriana o a la Núria o a l'Àngel que ja la tenen, t'expliquen, no, ja et faig jo el canvi o t'explico com fer-ho en un clic, si surt bé de preu, o a la banca ètica o el que sigui. Espais de convivència. Una cosa que he detectat, sentint-vos a vosaltres, és que tothom participeu o participem a moltes coses molt exigents. Participeu, si repasso les vostres bios que he estat copiant, Àngel, Cooperativa Energètica, Associació de la Revolta Sant Feliu, Hort Comunitari, grups de consum. Està bé que ho fan les persones motivades, però seria una tonteria pensar que tota la societat pot viure així. És una tonteria. La Simona Levi, activista del món digital, impulsora d'alguna campanya interessant, com la campanya que va portar Rodrigo Rato davant dels tribunals, que es deia 15M per Rato, parlava una vegada de que les societats, els grups, sempre es compleix la llei del 1-9-90. De cada 100 persones hi ha una ultramotivada que fa 1000 coses, que lidera, 9 que fan una mica de coses, que ajuden, que col·laboren, 90 que s'ho miren des de lluny. No obliden aquesta llei i no siguin ingenus. El consum conscient es basa en la idea, a vegades, algunes lectures del consum conscient es basen en una idea poc realista, que és que el 100% de la societat pot viure com el friqui d'Àngel, perdona, o com el friqui de Toni. Ens expliquem? M'explico? No va en una crítica, van dir, nosaltres som uns friquis, no podem demanar-li a la societat aquest nivell d'entrega, hem de posar-li coses barates. El consum conscient per què serveix? Serveix per introduir en la societat debats que tant de bo arriben a polítiques públiques, com ha arribat feliçment, per exemple, a la prohibició de les bosses de plàstic, de regalar les bosses de plàstic d'un sol ús, de final de secció, ha arribat d'una manera molt insuficient encara, perquè no hi ha fiscalització de que això es compleix, al petit comerç te la segueixen donant, i no hi ha un preu mínim dissuasori, com recomanaven les organitzacions ambientalistes, que hauria de ser de 15 o 20 cèntims. Però ha arribat un primer pas. Quan peatonalitzem carrers, quan tanquem ciutats al trànsit, quan centres de ciutats, quan aconseguim coses d'aquestes, la societat canvia automàticament. Dècades de promoció de campanyes educatives que et diuen no estalvia, no genera tants residus, tenen un efecte limitat. Ara, quan aquestes campanyes aconsegueixin, com a Irlanda el 2001, que es cobri a les grans superfícies un mínim de 15 cèntims per bossa de nansa, de la que agafen al final, en 3 mesos baixa el consum un 90%. Totes aquestes alternatives, aquestes pràctiques que fem, són només espurnes, o, si vols, la metxa. O sigui, no és el tot. El consum conscient no és el tot. És una manera de fer girar una roda d'un debat cultural, una manera de generar espais de convivència, una manera d'aprendre i repensar les nostres vides, unes ulleres a les que repensar la societat. Però no és la meta, és només un petit mitjà entre molts per generar debat social i per assajar alternatives. Quan surten aquests informes que diuen que la banca ètica no ha necessitat mai rescats i que els seus números són tan bons a final d'any com els de la gran banca, no només importa aquest impacte petit que els 200.000 clients a Espanya que som de banca ètica generem en els nostres calés en banca ètica, que és un impacte petit, o si vols inclús pots dir ridícul i rellevant, importa que estem demostrant que una altra manera de fer economia és possible i estem fent una influència i estem generant un exemple a la societat i o sigui, són petites peces per fer moure la roda, però hem d'arribar a les polítiques públiques i hem d'arribar a la transformació, hem de prohibir, hem de tenir una taxa a Amazon o una taxa al comerç online que faci inviable això que deien de que es fan
tants quilòmetres en un sobret, de que hi ha un munt de furgonetes aparcant a les nostres voreres, hem de posar límits seriosos en això. El fi és arribar a les polítiques públiques i a transformacions de fons. Què passa en això? Que ens relaxa. Ens relaxa d'haver de fer-ho tot perfecte, ens relaxa de no hem de fer-ho tot perfecte, ni com individus ni com societat. Anem fent els nostres assajos, les nostres petites proves a les milions de contradiccions que tenim. Segurament la majoria de tant en tant anem al Decathlon, comprem a l'Amazon, jo sí, jo sóc el primer, i ho faig amb gust, perquè no em carrego la motxilla de que una cosa tan gran com transformar una societat i guanyar-li la partida a quelcom tan gran, un sistema tan espectacularment eficaç i tan espectacularment guanyador com és el capitalisme, li hem de donar la volta a 4 friquis que estem aquí, o 4.000 friquis. No, segurament això és molt difícil. Simplement tenir la satisfacció de viure en coherència amb un estil de vida que esperem que ens aporti satisfacció, alegria, qualitat de vida, relacions, aprenentatges, sense arribar a l'extrem de cremar-nos. I jo quan vaig haver d'escriure una guia sobre consum conscient li deia som part del canvi. El consum conscient com una part del canvi. Des de la vida quotidiana, des del nostre lloc de feina, quan és així, aportem el nostre granet de sorra sense posar-nos el pes d'haver de transformar-ho tot. I aquí enllaço amb el que deia Adriana dels instituts, no? Jo arribo a un institut i allò és aigua congelada. I jo vull que l'aigua surti bullint perquè jo vaig 2 hores, hora i mitja, una vegada a l'any o 3 vegades a l'any. No, si aconsegueixo que una gota es desglaci i caigui d'aquest gran bloc de gel, que són adolescents amb un consum tremendo de xarxes socials, amb uns hàbits de consum molt allunyats del que proposem, doncs és prou, és el que podem aspirar, marcar-nos expectatives realistes, perquè qualsevol expectativa que no és realista o que no assumeix les nostres capacitats i el repte al que ens enfrontem ens provoca frustració. Per tant, aquest relaxament de que a vegades podem fer el que podem fer i el que hi ha al davant és molt, molt gran. El que hi ha al davant és molt, molt gran. És molt, molt gran. El poder de les grans corporacions és enorme i l'èxit d'aquest model econòmic i social és enorme. Aleshores, a mi en relaxació, això, i com deia el Frank, a mi el que m'ajuda quan vaig a espais d'aquesta mena és connectar amb les emocions. Per exemple, l'adolescència és una edat que l'emoció del rebuig, de la rebel·lió, connecta prou bé. Jo quan vaig a llocs d'aquests li dic no us sembla que us estan prenent el pèl quan us cobren 100 euros per unes bambes Nike i el Cristiano Ronaldo, que això ho reparteix el teu amic que potser ja està fora de l'institut i és repartidor i cobra el salari mínim i que el Cristiano Ronaldo li paguen, viu com un rei o com un marajà i li paguen per mitja hora d'anar a fer un anunci milions i milions? No creus que s'estan enfotent de tu? No creus que són uns capullos aquesta gent i que això és injust? No creus que quan t'estàs deixant molta pasta en les bambes Nike perquè és el que ha de fer, perquè tothom ho fa igual, que són com xaiets? Provocar-los, no? I parlar amb ells de què treballa... Jo a vegades he anat a educació com es diu? De tarda, no? De gent que ja treballa i fa el batxillerat o l'ESO per les tardes, no? I explicaven, i és que allà et trobes a cambreres de pis, si parles amb ells, et trobes a gent que diguem-ne que el que tu deies, que té pocs recursos econòmics perquè està en la part xunga d'aquest model, i a mi em funciona millor en aquests casos un discurs més de classe, de connectar amb la justícia, que aquest discurs social i solidari que diem, aquest discurs no és per les persones que estan en la part més xunga de la societat. Jo sempre dic, quines són les eines o els col·lectius relacionats amb el consum que han funcionat en classes més en una situació més difícil? La plataforma d'afectats per la hipoteca, per exemple, consum d'habitatge, perquè s'ocupa de necessitats bàsiques i dels problemes que realment tenen. Això que deien en aquests moments de polititzar el dolor, no? Doncs polititzem el dolor d'un sistema de consum que ens pren el pèl, que ens marca cànons de bellesa inassolibles, que parlem de necessitats i parlem dels temes que els interessa, telèfons mòbils, roba,
però parlem dels telèfons mòbils en clau de com ens esclavitzen i aprofitem per ficar alguna cosa de justícia ambiental, però que no sigui el centre perquè no els motivarà. Parlen de roba, parlen de com la moda ens esclavitza, de l'injustament repartida que està, de com nosaltres som els tontos i els paganinis, de com quan som treballadors, perquè, clar, jo soc de Galícia, tinc molts amics que han treballat a Sara, les condicions ara a la principal han millorat, però a les filials segueixen sent molt xungues i abans Zara era com anaria a l'explotació màxima fa uns anys. Ara a la principal ha millorat bastant. Toquem per aquí, per les coses que toquen la fibra i que són significatives, com deia el Paulo Freire, un dels pensadors de l'educació popular, parlar de coses que són significatives per les persones, perquè l'altre sona molt llunyà, aquest discurs ambiental buenista, entre cometes, del comerç just, això és molt difícil que arribi a aquesta població. I és lògic, potser estem equivocant el tret. No hem d'anar... Bueno, té un sentit, té un efecte, però és molt minoritari. Potser la principal tecla que haurien de tocar no és aquesta, sobretot en sectors més desfavorits. I respecte al que deia el Carlos, de si anem tan tard, a mi m'agrada molt, tenim l'article, el document que teniu al xat enllaçat i que podeu entrar, crec que està obert, ara miro que estigui compartit, jo crec que sí. Sí, tothom que tingui l'enllaç pot editar. Perfecte. Tenim una entrevista a l'Emilio Santiago Muiño, que per a mi és la persona que millor pensa o, si més no, que millor explica aquestes coses. Tenim una entrevista en vídeo, que està a YouTube, i tenim dos articles, un que es diuen No tenemos derecho al colapsismo. Es diu en primera part i segona part. Són dos articles molt interessants. El primer diu que la comunitat científica és realment minoritària, que no és hegemònica, aquesta idea del no tenim temps, del ja el col·lapse és inevitable i les coses estan fatal, pitjor que mai. El qüestiona explicant com al món científic això no és hegemònic, inclús potser diu que potser és minoritari, i defensa que segurament, que ningú sap del cert, però que segurament tenim marge de reacció. I en la segona part, si no en recordo malament, explica com aquest excés de pessimisme, de discursos pessimistes, provoquen desmobilització i com hem de trobar aquest equilibri que diu el Frank, entre ser realistes però també ser pragmàtics. I està l'enllaç al xat. Sí, deu estar l'enllaç al xat. L'enllaç al document és un Google Docs i està a dalt, si no m'equivoco. I si no, el podem enviar. Sí, potser... Vale, ja el tens. A dalt del tot. Aleshores, sí, una mica en la línia del que diu el Frank. Donar el nivell d'informació que ens provoqui a l'acció positiva. Ser pragmàtics en aquest sentit. Una altra idea des de les alternatives de consum és que les iniciatives de petit format, les iniciatives comunitàries com els grups de consum dels que alguns heu parlat, són molt guais per qui té temps i vol viure una experiència convivencial forta, però en el món de l'economia social, del consum conscient, s'ha pensat que necessitem iniciatives a un clic. Quan s'ha vist que Som Energia, la cooperativa d'energia elèctrica, ha arribat als 120.000 contractes en no massa anys, s'ha entès que una de les claus és que et fas soci o et fas consumidor a un clic i que anar a un grup de consum t'implica moltes reunions, assemblees, comissions de treball, anar-hi a la compra de 6 a 8 un dia particular i que no podem exigir això fora dels militants i ni tan sols als militants li podem exigir en totes les àrees de la vida, perquè a més no només consumim aliments, ens vestim, fem moltes coses. Si apliquem aquest nivell de participació a totes les àrees de la vida, no tenim temps ni per dormir, ni per treballar, ni per tenir fills, ni per tenir amics, ni per res. Per tant, des de l'economia social, de nou, hem de generar alternatives també, tot i que no siguin tan pures, tot i que no tinguin tanta participació, assequibles en temps, assequibles en esforç que suposen. No hem de treballar només per a militants tan conscienciats com nosaltres perquè som 4 i no passarem d'allà. Aleshores, per iniciatives molt experimentals està bé, per iniciatives molt comunitàries de petit format està bé, però en el món agroecològic s'ha arribat a la idea de que necessitaven supermercats cooperatius. Horari ample, anar-hi quan vulguis, i per al meu gust, si jo he participat d'aquests debats,
s'ha escollit un model encara massa proper als dels grups de consum, amb molts entorns de voluntariat, en la majoria dels projectes, massa exigent. Però al meu gust s'hauria de tirar un model encara més obert, més una mica per a tots els públics, si volem sortir del nínxol de motivats. Estic intentant acabar perquè són ja i 32. Jo crec que he tocat bastant dels punts. Dir-vos que del tema de la comunicació em fa pena perquè no tenim massa temps, però tenim aquí una presentació, anàlisi de campanyes, està en el document, en el que surten diversos vídeos. És una presentació de PowerPoint que va fer l'Eva, companya nostra, creadora del curs, en la que surten vídeos i fixeu-vos, per exemple, a veure quins us agraden més, però faré l'espoiler. Fixeu-vos com comunica Wallapop, com comunica Hola Luz, que no són les empreses més compromeses, però fixeu-vos com apliquen aquestes claus d'apel·lar a l'empoderament de el poc que tu facis és positiu, es pots fer coses, una comunicació fresca, una comunicació no massa carregada d'ideologia, o si la tens d'una manera alegre, senzilla, fresca. Seria, si voleu veure un parell de vídeos interessants, ara em venen el de Wallapop i el de la Luz i segur que n'hi ha més. O crec que també, no sé si les tenim aquesta presentació, les campanyes de comunicació d'Eura, aquesta marca que fa carn amb ingredients vegetals, també unes campanyes molt fresques, molt alegres. Aquí tenim uns quants exemples de campanyes que si tenim una estona més inclús podem passar-les aquí. Estic mirant les preguntes. Crec que he tocat una mica tot. Una fira de qualitat fora de les grans ciutats? Doncs aquí no sabria dir-te perquè no tinc gran expertesa en muntar fires, però t'han donat un exemple. Doncs jo miraria, a banda del que tu deies, Carlos, de cridar a les iniciatives fora de les habituals, que ja era una mica una cosa que en la pròpia pregunta tu plantejaves. No sé, per exemple, demanar-li a la gent que munta biocultura o dins d'un marc més proper a la Fira d'Economia Solidària de Barcelona o el FES Rural, doncs jo faria entrevistes en quines són les claus, però mirar qui l'està fent i veure quines són les claus. Jo d'això no us puc dir. I assumir també això, sobretot assumir, tenir expectatives realistes, intentar gaudir en l'intent. O sigui, jo crec que transmetem, que encomanem quan transmetem alegria, quan transmetem que ens ho passem bé fent això, que en això aprenem, que en això fem amics, que en això mengem menjar més bo, que en això tenim millor salut, que en aquest estil de vida, i que quan enfoquem molt en un discurs de lo malament que està el món, és que és absolutament desmoralitzador. Jo intento de tant en tant fer una mirada realista, però sobretot estar enfocant en el granet de sorra que jo puc posar. I això, no oblidar-nos de la necessitat de participació ciutadana, veïnal, sindical, política, de tota mena d'organitzacions de major escala, ecologista. Vull dir que formar part de tota mena d'organitzacions, podeu associar-vos a opcions, a Espai Ambiental no podeu associar-vos a organitzacions ambientalistes, en el tema dels residus associar-vos a Resero, tothom que fem un paper de motor cultural, de motor sindical, diguem-ne, de motor reivindicatiu, participar de partits polítics que estiguin alineats en aquestes mirades, això és fonamental perquè només des de la petita iniciativa o potser aquí no ho podem fer, perquè aquí ja participem en moltes coses, però quan transmetem missatges com a educadors, no transmetre la idea de que els petits canvis poden canviar el món, perquè no és cert. Necessitem organització social, organització política, organització ciutadana i una complexa xarxa mitjans de comunicació i una complexa xarxa d'alternatives que cooperen i, tot i així, canviar el món en una lectura absoluta o que tot sigui perfecte segurament és impossible. I veure canvis significatius és una qüestió de dècades. Per tant, també una altra cosa, prenguem-nos-ho amb molta paciència, molt humor, molta calma, perquè veure els efectes dels canvis porta dècades. Des que es va començar a sensibilitzar en el tema de les bosses de plàstic, fins que hem fet un petit pas, que és prohibir només les de nansa, o sigui, només les de final de compra, no les de secció, i encara no els hem pogut posar un preu prou dissuasori,
prohibir regalar-les, no prohibir-les, prohibir que es donin de franc. Han passat segurament moltes dècades. Els canvis porten dècades, paciència, bon humor, a gaudir la vida, que està plena de coses boniques pel mig, i no caure en el pessimisme, perquè és que no sumem més des d'aquí, no sumem més des d'aquí. I volia dir una cosa per tancar i se m'ha oblidat, però el Fran té una mà aixecada i podem obrir paraula al Fran i després una ronda de qui hagi de marxar que tingui l'oportunitat d'acomiadar-se i després la resta potser ens anem acomiadant més tranquil·lament. Vale, sí, no, jo només volia afegir una idea molt breu, ara que parlaves del document d'aquest exercici que feia, no, del taller de campanyes, que me'n vaig recordar d'un cop que ho vam fer amb el curs del multiplicar presencial i, clar, no, la majoria de la gent, la gran majoria, el 99% del curs era gent també ja activista, conscienciada, amb projectes a l'àmbit cooperativista de l'economia social i solidària. I un dels vídeos, no sé si estarà aquest document, era un vídeo d'una campanya que va fer l'Ajuntament de Barcelona quan comença, no, tot el procés del Comissionat d'Economia Social i Solidària i l'Ajuntament comença a parlar d'aquests temes. Clar, que era un vídeo com molt de conceptes bàsics, no? I era com saps que pots fer un comerç de proximitat i que trobaràs una botiga del barri i que pots demanar-li a la teva paradeta al mercat si té la certificació de proximitat o ecològica, no sé què. I clar, me'n recordo en concret una alumna que va dir no, però aquesta campanya és molt bàsica, a mi no m'està explicant res nou. Però clar, llavors ho dic per el que parlaven abans, no, de la importància de conèixer el nostre públic i a qui ens estem adreçant. No, potser per a gent conscienciada aquesta campanya era molt, molt bàsica, però per a gent que no tenia ni idea, diguem-ne, per al gran públic sí que era interessant, sí que t'estava explicant coses que potser tu no t'havies plantejat. Llavors, torno amb aquesta idea de la importància de saber a qui ens estem adreçant i en funció d'això llavors dissenyar els continguts, no? Ja sigui un contingut audiovisual, ja sigui una xerrada, un taller, un discurs, el que sigui, no? Jo crec que això serveix per una campanya de comunicació digital, per exemple, o per una xerrada amb nens, nenes o adolescents o qualsevol altre públic adult, no? El que deia el Toni, potser amb un públic adolescent pots posar-te una mica més canyero, més rebel, amb un públic militant encara més, però amb un públic que potser no té tanta base, llavors has d'anar més de poc a poc. I això era. Ara veig que ha sortit el tema, ja sé que un tema que se m'ha escapat, ara marxa el Carlos, que és contactar amb els ateneus cooperatius de cada comarca per organitzar la fira. Però ja havia sortit en el xat, veig que el xat ja va avançant i en coses interessants, però suposo que tens contacte amb l'Ateneu cooperatiu de la teva comarca o vegueria i aquí també et pot posar en contacte. Els Ateneus cooperatius, aprofito, són dispositius gestionats per les cooperatives del territori però finançats per la Generalitat de Catalunya, per tant són un dispositiu públic cooperatiu, o sigui és un recurs públic però desenvolupat pel sector cooperatiu. També hi ha la Catalunya Central, ara que miro l'Adriana, a totes les comarques, que ajuden a desenvolupar projectes cooperatius i a reforçar el teixit cooperatiu de la comarca o de la vegueria. Res, però això, no sé si algú ha de sortir, teniu el moment ara per acomiadar-vos tranquil·lament i si no podem deixar uns minuts més de tancament per si algú volen aportar alguna cosa. M'he posat a parlar com una metralladora i a veure qui parla. Qui reprèn la paraula ara? Si no hi ha més coses, podem acomiadar-nos tothom. L'Adriana vol dir alguna cosa. Doncs que a mi m'ha agradat molt, no? La frase o bueno, el que has dit de que al final serveix per generar un debat, no? I en aquest debat, doncs, per la meva part, que crec que d'alguna manera
ho fem amb els tallers amb la gent jove, és també posar sobre la taula un concepte molt més ampli i profund, que és el tema de la felicitat, no? La construcció cultural que tenim de la felicitat i que és apel·lar a les emocions des d'aquesta mirada, no? De què vol dir aquest concepte que hem construït en aquesta societat, no? I si realment, com a joves, som feliços amb aquest... si això aporta felicitat, no? A més, una felicitat efímera que s'acaba quan fas els primers... quan t'estrenes la roba no? I s'ha acabat aquí. Crec Que és aquí l'èxit, un no? tema... També. L'èxit, que és l'èxit personal, que és l'èxit Exacte. social, redefinir, plantejar jo li dic a vegades altres models de felicitat, alternatius al consumisme i altres models d'èxit també. Sí, Vaja, amb això que estudien ara, m'ha vingut una qüestió, és com si m'haguessin creuat temes que no ho sé, però quan has estat tu insistint, no, molt sobre la qüestió aquesta de que no es pot demanar que certs col·lectius o tal, no, més precaritzats, no, com sumant aquest carro, i penso, és que aquest carro, quin és, saps? O sigui, on estem ficades, no? Perquè de vegades és tot, des del sector així més conscient o activista o el que sigui, hi ha com una mirada que considero, també per revisió meva, que va com cap a fora, moltes vegades, cap al davant, però no mira als costats, sí? I no mira enrere. Llavors és aquella frase que no sé dir-la molt bé, però que té a veure amb que si vols arribar lluny, com ves a poc, no? Si vols anar ràpid i tal, doncs igual no arribaràs tan lluny d'això. I llavors això em porta a pensar en aquesta qüestió de dir, participar de què? Participar amb qui? Amb quines ganes d'aconseguir quina cosa, no? Igual revisant tot això, podríem arribar molt tranquil·lament a dir com et trobo més a gust, no? Perquè igual també hi ha com un discurs molt il·lusori o molt convencional ja d'altres dècades, transformar, tal, lluitem, juntem-nos, esforcem-nos, tot això que igual és qüestió de revisar-lo també, perquè igual ve d'altres moments i en altres circumstàncies que és fantàstic i tot molt respectable i gràcies, però que igual aquí ara les maneres són unes altres, no? I no per fer cap adoctrinament a ningú i dir, no, mira, jo ara això ho deixaré i ara només parlaré tal, sinó de dir, cadascuna interroguem-nos de si ens trobem bé, en segons quin lloc, no? Fent aquesta, no sé com dir-ho, o activisme o tal, o sigui, estem amb gent que són molt semblants a nosaltres en general, saps? I llavors jo crec que aquí hi ha un repte d'humanitat, que sona així com molt gran la cosa, però o sigui, un repte de persones, no? De persones que hi ha més diversitat cada cop en tots els contextos no buscats, no? Carrers, barris, tal, bueno, igual depèn d'on vivim, no? Però que també és un gran repte de dir com ens relacionem, no? O sigui, si algú està vivint en un gueto progressista, transformador de no sé què, perquè al final no sé què transforma, o realment el gran repte és com deixar-nos contaminar, entre cometes, de dir, aquest com ho veu això? A l'altre tal, uau, que flipant, no? O sigui, vale, que això... Saps? O sigui, com treure'ns més dogmatismes o més idees i més això i fer més fresca, que sigui acceptada políticament correcta. Hi ha coses que no es poden dir en segons quins contextos, per tant hem de crear ambients segurs i tranquils per poder parlar obertament de segons quines qüestions i d'ahir poden aparèixer altres moviments i altres ganes de fer-ho diferent també. I si no, en ambients, ara estic plantejant-me, no? O sigui, que hi ha com moltes fires i gent de col·lectius migrats i tal que estan fent com trobades de participació, de trobar tal. Hòstia, hi ha una vinculació entre la gent que està en temes d'economia social solidària i aquestes trobades multiculturals? No, són mons a part. Saps? Cadascú a la seva. I jo considero que això també, en el fons, pensant en el que dieu ara, que si felicitat, que si cap on anem, que tal, és realment fonamental, perquè la gent, som gent i fem les coses juntes, som socials, amb la qual cosa, no ho sé,
la qüestió aquesta més com individualista, avantguarda, no sé què tal, la veig, però cada cop la tinc més crítica. Jo, ja sé, i parlo des de mi, val? Tot això vull dir que no consti que és discurs en cap context d'aquests, però parlo jo, persona, dona, no? Blanca, tal, dintre d'un context d'economia social solidària, reqüestionant. Me. Total. Gràcies, Doris. Jo pensava que unes coses que estan molt relacionades amb el consum conscient i que és un dels debats d'actualitat és la reducció de la jornada laboral. Perquè a vegades vivim molt, depenent de les condicions, treballem moltes hores, en alguns casos, en la majoria no, o no tots, però en alguns casos cobrem un salari que no ens arriben a gastar, tenim poc de temps lliure, però tenim prous diners com per gastar-nos-hi. Aleshores ens hem de compensar i de satisfer una reducció de la jornada laboral que ara per primera vegada està en debat després de 40 anys sense cap reducció i que esperem que aconseguim com a mínim una mica i anar obrir una tendència de reduir hores, també podria portar estils de vida més interessants, segurament amb menys poder adquisitiu, però amb més temps, per canviar com fem les coses i canviar el model d'oci. És que he treballat com un ruc tot l'any i ara em mereixo anar-me a Punta Cana, oblidar-me'n de tot, per dir, tinc més temps lliure cada dia, més temps per escapar-me a la natura, ni que sigui a la muntanyeta que tinc al costat del meu barri, i aleshores no necessito el cap de setmana sortir com un boig al Pirineu, a alta muntanya, a compensar la manca de natura que tinc en el dia a dia, o de caminar, o de passejar, o d'estar en gent. Bueno, res. Una reflexió que se m'havia oblidat, era de les coses que volia dir en la intervenció anterior i que se m'havia oblidat. Vinga, intervenció així de tancaments. Són 7:48, de tancament i comiat, així volem dir alguna cosa més o simplement acomiadar-nos. Bueno, jo dic una... Carlos? Aquí. Vale, no, molt ràpid això, bueno, que de veritat que estem molt contents de que les Àgores hagin estat participades i que això, no, el que deia al principi, que us hagueu animat a participar i que el mes següent, al juny, segurament ja a principis de la setmana vinent o tant de bo a finals d'aquesta setmana, si em dona temps, us enviarem propostes de data per fer l'àgora de tancament al juny i bueno, que estem pensant alguna cosa, a veure si podem fer alguna activitat o bueno, en el format online, no? Però amb alguna participació especial o alguna cosa així i això, que ja us anirem comentant i recordar-vos el que deia al principi de que si podeu anar acabant el curs abans de finals de juny, perfecte, perquè no tinguem problemes amb els certificats. Perdoneu per la part tècnica. Per això. Teniu data exacta? Perdona, teniu data exacta de tancament de la plataforma? Encara no. Estic esperant resposta de la universitat, però també quan abans la tingui us ho faig saber. Vale? I això per part meva. Gràcies. Res, jo com a tancament al xat us he deixat un enllaç que parlàvem això de les campanyes i de comunicar així en positiu una mica, que a mi és una campanya del comerç, de la Cambra de Comerç de València, que es titula Principios para recuperar los principios, i és així com divertida, no? És el que parlava abans el Toni, potser no ens explica res nou, que els que ja estem ficats al tema no sapiguem, però és una forma de comunicar que és agradable per rebre-la a un públic que potser no li interessa tant el tema. És molt guapa aquesta, sí. M'ha vingut ara al cap una altra vegada i dic, escolta, l'he de recuperar i la comparteixo. Sí, és molt exemplar aquesta, a mi m'agrada molt també. Gràcies, Carlos. Pues res, aquest silenci significa Àngel. Ara em sento malament quan has No, sí, ja veus, és una alegria veure que portem gairebé 2 hores aquí, tothom està clavat a la cadira, entenent que no per compromís, perquè la gent en els seus esdeveniments online ràpidament explica que ha de marxar, o sigui que el contrari, el que deia Fran, veure les cares d'interès, la participació, que alguns repetiu
en diverses àgores, és un motiu d'alegria, que expliqueu que el curs us serveix, no, al contrari, és una alegria. Vinga, Àngel. Doncs, bueno, i gràcies pel curs de nou. A mi m'ha interessat molt avui el que heu comentat també de com connectar amb el que toca la fibra a diversos grups de gent, potser, com a manera com potser una mica més eficient de comunicar i d'arribar una mica més a que la gent es motivi per si sola. Jo, per exemple, hi ha una cosa que sí que ara fa una setmana o dos van venir uns que es diuen, bueno, psicòlegs pel futur, com Psychologists for Future, que tenen aquí també a Bamberg uns estudiants que van fent xerrades, i van parlar també d'un concepte que em va semblar interessant i potser una mica que quadra bastant amb el curs aquí, que és que la psicologia humana, diguem, tendeix a multiplicar molt les coses negatives per la manera que tenim els humans de voler sobreviure, no? Vull dir que és una cosa com molt inconscient, no? I que en canvi les coses positives a vegades no se'ls donen tanta... O sigui, no generen tanta neura al cap com les coses negatives, no? I que potser, per molt que el punt sigui bastant catastròfic en alguns aspectes, doncs que en la mesura si fem 50-50% ja ho estem fent potser una mica malament, no? Perquè la gent segueixi motivada. I després una última cosa que volia comentar al respecte de com doncs, quan parlem, per exemple, amb gent que compra, jo què sé, infinit per Amazon o el que vulgueu, jo, per exemple, com deia el Toni, també, a mi em sembla fantàstic que existeixi, bé, dintre de certs criteris, si Amazons, si, per exemple, com es diu a Espanya, a Catalunya, el de repartidors de menjar, per exemple? No Hi ha sé com... diverses, hi ha Globo, Vale, hi ha vale, Deliveroo. vale. Per cert, parlant d'empreses de repartiment de menjar, pel que jo sé, que no és molt, però per gent que m'ha comentat, el Just Eat, jo normalment això sí que no. De tant en tant faig algun Amazon o algun Decathlon o coses així, però menjar a domicili no acostumo a demanar. Però Just Eat crec que té a la gent ben contractada, que no és aquestes empreses com Globo, tal, que han rebut un munt de multes per tenir a la gent com falsos autònoms. O sigui, Just Eat sembla que és bastant més curosa en les condicions laborals. Perdona per l'incís. Sí, Digues, no, digues. tranqui, ben fet. No, jo, per exemple, en general no demano, però jo què sé, a mi em sembla fantàstic que aquestes coses de la societat aquesta globalitzada també té coses positives, vull dir, hi ha gent, per exemple, que, jo què sé, algun dia em vaig trencar una cama i vaig demanar menjar per emportar a casa i doncs també està bé tenir la possibilitat, o hi ha gent que no es pot moure de casa per diversos motius. El problema suposo que a la que s'abusa socialment i la cosa es multiplica de consum, doncs la cosa va malament també. Llavors no sé ben bé si, jo què sé, si algun dia no has pogut portar la teva bossa, doncs també va bé que puguis comprar una bossa, però si ja n'ets conscient de totes les conseqüències que té això a nivell social, de gent, això que dieu, no? Qui et fa les bambes Nike per 100 euros, o com arriben aquí, o com t'arriba la llet de Galícia més barata que la del Carlos. Avui li estem fent publicitat al Carlos. És broma, és broma. Doncs, no, que també que està bé ser-ne conscient, no? I, doncs, com a mínim, encara que alguns puguem o es pugui consumir, doncs, més o menys, i això que dieu, no cal ser perfectes, no?, en tot el que fem, doncs jo crec que ja és fantàstic, no? Vull dir... Bueno, no Sí, sé. jo crec que a nivell individual és fantàstic. Ara, a nivell col·lectiu, l'única solució és regular amb preus dissuasoris. Total, Vull sí, dir, sí. Preus i sous decents i els transports que... Sí, sí, això. Que totalment. el preu socioambiental dels envasos, dels Exacte, transports, de exacte. l'impacte ambiental, s'hagi de pagar i això ja regularia per si sol. Necessiten una Totalment d'acord. fiscalitat Sí. social i ambiental molt bèstia i també per poder reinvertir doncs com ara s'ha fet, no? En les grans rebaixes del transport públic, que és una gran notícia de polítiques públiques, les que hem viscut a la Rodalies i mitjana instància de Renfe i a la majoria de transport públic, no? Doncs estendre això a tot el transport públic, arribar a una renda bàsica de ciutadania, vull dir, hi ha moltes causes, sobren causes i, bueno, per Aquí, aquí hem de caminar. darrerament, des de fa mig any, 3/4 d'any, a Alemanya jo pago 39, crec que són 39 euros al mes per un bitllet que em serveix per anar amb tren, bus i tot el que vulgui per tota Alemanya. Quina meravella. Això, hi Sí. havia una proposta
No sé si era de Greenpeace a Espanya, jo sí crec que hi ha una proposta de Greenpeace a Espanya. Sí, molt interessant. Molt interessant. Molt interessant. De les propostes més interessants que he vist en anys, que és aquesta proposta de tarifa plana de transport públic. Jo he estat a Galícia ara fa poc a un casament, havia d'anar de Santiago a Ourense, que hi ha un bon tros. No, tots els trens plens. Costava trobar un tren. Clar, són de franc, però vull dir que això desplaça viatgers del cotxe al tren. Fantàstic, sí. Bueno, estem ja ara punt a punt. Qui hagi de dir alguna cosa que la digui ara o calli per sempre. Són ja... Estem apropant a les 2 hores. Jo vull llançar una proposta. És a dir, a veure, tu abans, Toni, has dit apunteu-vos, és a dir, per fer comunitat, apunteu-vos a associacions, tal. Però, a veure, potser pel desconeixement, però a mi m'agradaria trobar, doncs això, com un espai on poder compartir idees boges i d'aquestes idees boges poder generar propostes. I clar, potser això amb segons quina associació és més difícil perquè primer has d'entrar, has d'estar, és a dir, has d'estar una mica veient com funciona aquell grup. Clar, requereix el seu procés. Llavors, no sé. És a dir, jo a vegades penso que tinc idees, però després no tinc o els coneixements o altres habilitats per tirar-les endavant, i segur que hi ha gent agosarada o més creativa o més, saps? Una mica com igual que Som Energia té els punts locals per treballar tot el tema d'anar fent pinya a nivell de consciència, Està l'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial, que s'ha creat fa poc, Núria, treballa bastant en la metodologia d'escenaris de futur. T'imagina... A veure? No està ben enfocat. Ja tens el llibre. Aquest l'acaben de treure, no? Està en primícia. Encara no m'ha arribat. Bueno, podria ser un espai, una proposta creixentista, doncs és l'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial és una agrupació de col·lectius i persones i entitats on pensar el futur, el nou model sostenible de vida i per traslladar aquestes propostes a la societat. Una cosa important que no hem dit, i per sort no ha marxat ningú, crec. Tenim un grup de Telegram de totes les persones que han passat, algunes no van quedar totes, però de moltes persones que han passat pels cursos presencials i algunes que heu passat pels cursos online, sobretot les que heu passat per l'Àgora. Teniu el document col·laboratiu i aquí al xat l'enllaç del grup de Telegram. És un grup de Telegram que funciona molt bé. Es comparteixen bastantes ofertes de feina, ofertes formatives, actes interessants, i és una manera també de qualsevol dia que tinguin un dubte, una necessitat, demanar per allà. De cop i volta algú diu una aplicació que sigui de programari lliure per fulles de càlcul o per no sé què, la gent li respon. Estic buscant algú que volem portar a la nostra entitat, algú que ens parli d'alimentació agroecològica, em recomaneu algun ponent, i també això, moltes ofertes de feina formatives. Us recomanem, si voleu, unir-vos al grup de Telegram. Crec que són les 8:01, crec que toca tancar ja, a no ser que sigui una cosa de vida o mort, que si no la dic exploto. Doncs si us sembla bé ho deixem aquí, i tenim encara la propera Àgora, que sabeu que els canals de comunicació amb nosaltres sempre estan oberts. Ens podeu escriure un correu electrònic, podem parlar per tot allò que necessiteu, i res. Guiomar, no sé si vol dir alguna cosa, et movies. D'acord, doncs això, gràcies per ser-hi tanta estona, per el somriure, per l'alegria, per les ganes de participar. Esperem que us sigui útil, que per això ho fem, i res més, estem en contacte.
Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies. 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 Adéu. Adéu, que vagi bé. Gràcies, Bona nit a tots. Adéu.